El Cinema Catalunya de Ribes ha acollit un any més la mostra dels Premis BOC, el reconeixement que fa Òmnium Cultural a una sèrie de peces audiovisuals en català. La d'enguany és la 8a edició d'aquests premis, que es divideixen en dos formats diferents. El curt de ficció i el documental. I llavors aquests no són uns premis físics, sinó que són uns premis morals, per dir-ho així. I llavors és una selecció de molts curts i molts documentals que s'han presentat, i aquests 8 i 4 són els que han quedat classificats definitivament. Aquest dissabte es van poder veure 4 documentals i 8 curts de ficció, entre els quals destaca Herència, d'Eudald Coromines, una producció que ja va quedar molt ben classificada a l'últim Festival Gollut. L'entitat ribetana Amics del Cinema ha ofert aquestes projeccions durant els últims 8 anys, però aquesta vegada s'ha trobat amb un petit problema de calendari. Hi ha diversos factors que ho poden atacar, eh? Vull dir, avui mateix tenim tot el Carnestoltes, que convida molta gent que hi vagi, per tant, la quantitat de gent que puguem tindre, la quantitat de públic, doncs pot ser una miqueta baixa. Però normalment, com és una representació gratuïta, la gent té bastanta tirada per entrar. Tot i això, prop d'una trentena de persones es van acostar al cinema de Ribes per donar valor a l'audiovisual català, que, tot i no estar en el seu millor moment, recentment ha reivindicat la seva qualitat amb el Premi Os d'Or per Alcarràs, un film íntegrament en català. Per desgràcia, ara estem veient, i ens ho diu la mateixa Acadèmia del Cinema de Catalunya, que la producció de cinema en català és escassa. Es produeix molt de cinema a Catalunya, però es produeix poc cinema en català. I, per tant, nosaltres, a través del BOC, el que fem és mostrar no només el que es fa aquí, sinó el que es fa aquí i en català, perquè hem de mostrar que en català es pot arribar a aconseguir un dels premis internacionals més grans que hi ha en el món. Per tant, la llengua no és obstacle. Les produccions seleccionades es projecten a cada una de les comarques catalanes, i la seu del Ripollès és sempre el Cinema Catalunya de Ribes de Freser.